Mar, mira! Ostres, acabem d'arribar a la Colombina. I ens acabem de trobar això. Ha vingut el correio. Ha vingut el correu. Ara ens hi posem bé i fem. Sí, fem un vídeo. vídeo. Ara fem un vídeo. Hola, família! Ai, quina emoció! Doncs avui ha arribat el nostre calendari d'advent. Sí, Bueno, més que res, tot els fa l'Aurora, ja ho explicarem, però el Pare Noel sempre, cada any ens ajuda, ens envia moltes coses, instruccions i tot. Mira, avui aquest any ens ha enviat aquesta carta, que ara anem a obrir. Anem a obrir. Ai. Aquest qui és? No sé, aquest no l'havíem vist No, mai. Aquest és nou, A veure, què? No sé. Estava aquí com intentant acabar de posar. No? Estava com Sí. posant aquí. L'hem com Deixat. interromput. I està aquí. I sí, s'ha quedat petrificat. No sé, a veure què passa, perquè a veure... Ai. Quins nervis. A veure. Llegeixo. Diu, Lapònia, 30 de novembre de 2025. Diu així, Estimades Aurora i Mar. Sí, nosaltres. Com cada any us envio el calendari d'advent, les proves, a vegades ens envia les instruccions i l'Aurora el fa, però aquest va ser molt xulo, li vam enviar l'any passat al Pare Noel perquè el veiés, perquè li va quedar molt xulo l'Aurora amb les instruccions que li va donar. I ens ha dit que aquest any fèiem servir el mateix. Exacte. Que era molt xulo, que de moment aquest any amb aquest fèiem. Exacte, doncs diu, us envio el calendari d'advent, les proves, que estan aquí, la pols màgica, que ha de ser això, que és aquesta... A veure, espera't. A veure, anem a mirar. Sí, és això. Sí? Tenim aquí la pols màgica, que és la de fer cagar el tió, que aquest que fabriqueu al casal, i un Elf in the Shelf. Un què? Elf in the Shelf. Elf in the Shelf. Es diu així, es veu. Elf in the Shelf. Candymore, pecador no puedo. Doncs diu que baixa de Lapònia per passar les festes amb vosaltres. Ha venido unos días. Ha venido unos días, bueno. A quedar-se. S'assembla una mica al Butzemann, un duende que tenen també els alemanys. Doncs això, diu, us ajudarà a preparar i celebrar el Nadal. O sigui que ve aquí a dirigir l'orquestra. Bueno, no sé, a veure. Diu també, l'heu de vigilar una mica perquè és un entremaliat. Però... O sigui, hem de vigilar el Colombino, que la lia parda, la Mini, que vigila el Colombino, que no sé qui la lia més dels dos, i ara aquest. Ai, mare. I ara tenim aquest. Bueno, doncs això, que diu aquí que és una mica entremaliat, però que està aquí per dir-me si algú es porta malament. Aurora! Què? Ho diu, Aurora! Treu totes les coses de Halloween, si no els juvenils te les trauran, els grups de juvenils que tenim, que les he fetes responsables. No, sí, ja ho saben, si ja m'han tret coses, em van dir, això fora, això és de Halloween, això fora. Clar, perquè saben, és que ja són grans i tenen responsabilitats, i el Pare Noel els hi dona responsabilitats. Colombino! Espera, que també reparteix pel Colombino. Les llaminadures són una per persona i dia, que si no agafaràs mal de panxa, ja li direm. Vale, i les dents, també surten càries i és un rotllo. Sí, has d'anar al dentista i no pot ser. Passeu-vos-ho molt bé, firmat Papa Noel. Aquí. Però després a veure si li puc fer una foto bé a la càmera. I això... Doncs això és el que ens deixa aquí. I aleshores... No, què? Sí. Només estic pensant que hem de vigilar aquest, hem de vigilar el Colombino, hem de vigilar la Mini... Bueno, és igual. Vaya percal. Aleshores, aquí ja... He venido unos días. A quedar-se unos días, anda que no. Anda que no. I això ja ho llegirem, això normalment ho llegim sempre amb els nens, ara per no fer el vídeo més llarg. Això és la caixa postal que ens arriba, aquí ve la carta del llaminer. El llaminer, ja us explicarem també qui és, però tenim un vídeo que explica perfectament qui és i on està aquests dies de Nadal, que el podeu anar a visitar gratuïtament a Sabadell, que fan un espectacle molt xulo i molt bonic, però bueno, ja en parlarem. Ja en parlarem i deixaré, no sé, amb una targeteta per aquí o en algun lloc ho posaré, no sé com. Aneu al link i veieu què és i tot, que ho explica molt bé en aquell vídeo. Doncs res, aquí està la capsa,
val? I ara anem a explicar una mica, a veure, que jo, com Anem sempre, a lo del... m'he fet un guió per parlar del calendari d'Advent. Sí, anem al tema. El tema. Sí, això és per adultos. Exacte. Bueno, també pels nens ho poden escoltar, però això ja és més seriós, vale? Això és el que fem amb ells durant aquests dies de desembre, perquè nosaltres juguem amb el calendari d'Advent, doncs aquestes 3 setmanes que queden de curs regular i després... Els dies del casal. Els dies del casal. Els dies del casal. Vale, a veure, primera pregunta. Per què feu el calendari d'Advent? Doncs la primera resposta curta i ràpida és perquè ens ho passem bé. Perquè mola. Mola! És molt divertit. És molt divertit. A més, nosaltres el que hem fet és agafar una tradició que ens agrada molt i adaptar-nos-la a la nostra manera de ser. Val? Nosaltres ja des de petites fèiem el calendari d'Advent. Hem de dir que nosaltres de petita teníem un calendari que sortia un dibuix, que ens feia molta il·lusió, i ja està. Vull dir, tampoc cal fer aquí malabars, ni 40 milions de regals, ni res. Era la targeteta aquella que obries i ens feia molta il·lusió perquè anaves, era un compte enrere. Ai, cada dia, i llavors, quan t'agraden 4 finestretes, que ve el Reis, que ve el Papa Noel, que ve no sé què. I pues era la il·lusió de que ja estava. Exacte. Nosaltres hem de dir, d'entrada, perquè quedi molt ben aclarit, que no som religioses per res, ni tan sols estem batejades. Venim d'una família que és completament, com deia un amic meu, atea i potea. Deia un company de classe que deia sempre, soy ateo y poteo. Pues eso. Pues això. Però les tradicions està bé conèixer-les, perquè al final un ve d'un pòsit cultural i no en hem de renegar, és el que tenim. Aleshores, què celebrem durant l'Advent? I no, vull dir, als nens no els agafa urticària per conèixer d'on ve la nostra tradició. Al contrari, tenen més coneixement i saben més, no són tontos. És qüestió de cultura. Aleshores, què celebrem? Doncs l'adveniment de l'infant Jesús. Ara això m'ha quedat molt de pastorets, perquè nosaltres també fèiem molts pastorets. Sí. I sense ser que jo tinc una espirilla, que ja un dia ja en parlarem, jo tinc una espirilla amb els pastorets. Doncs res, que celebrem això, l'adveniment de l'infant Jesús, que neix el dia 25, vale? Aleshores, que a ells en veritat el que els importa és que el dia 25 hi ha el tió, hi ha el papa... Això és el que els interessa, però també està bé que fem una miqueta de cultura general. Perquè després viatges, vas a no sé què, vas a la catedral no sé quantos, vas a no sé què... I t'expliquen les coses, ho mires, i si no tens una mica de coneixement mínim, però quedes així, molt bé, unes pedres molt maques. Clar, vull dir, no passa res, no cal ni creure ni res de tot això. A casa nostra no hi creien gens, però igualment... Ho fem tot. Nosaltres, bueno, ho fem tot i a més, com cada un ve de la seva part del món, doncs una tradició que ens agrada, pum, ens l'agafem. I la que no ens agrada i després ens la fem a la mateixa manera. Després, a veure... Això ja n'hem parlat? Vale. Ara expliquem quin és el funcionament particular d'aquest calendari d'Advent. Què és el que juguem nosaltres? Aquí encara el nostre fullet és que l'hem interromput. Sí, estava aquí fent coses i s'ha quedat aquí petrificat i no... Exacte, però la cosa, el nostre calendari d'Advent, si us hi fixeu, no sé si es veu per aquí, sí, té aquests rotllos, té tant xurros com classes hi ha al dia. Val? Aquí encara, doncs, per exemple, aquí el dilluns que hi ha 2 classes per infantil, bueno, s'han d'acabar de posar, aquí. I després el que sí que tenim, per exemple, aquesta no té res, i aquesta no té res. I aquí tampoc. Exacte. Però són els caps de setmana. Exacte, els caps de setmana no juguem al calendari d'Advent perquè la colombina està tancada. És que tinc una càmera aquí per mirar el que faig, que si no, aquí. Per mirar el que es veu i mirar a veure si ho podem ensenyar les coses una mica, a veure si podem millorar el canal. Eso. Vale? Et deixo aquí, Elf in the Shelf. Aleshores, opa-la. Li haurem de posar nom, ara que penso. Sí. Ja li posarem. Sí. A mi Butzeman m'agrada, com el duende d'alemany, el que passa que és un xungo el Butzeman. Bueno, no marxem. El cas és que cada dia nosaltres a cada classe, perquè aquí les proves venen adaptades al nivell de cada classe i també una mica al caràcter de cada classe, sobre la prova llegim la prova, mirem què posa, què pot posar una prova. Per exemple, tota la classe ha de fer una voltareta, o tota la classe ha de ballar el hula hoop, o tota la classe ha de cantar una nadala, no sé.
O tota la classe de tocar el sostre de la tela, per dir alguna cosa. Exacte. De què depèn? Doncs depèn d'això, de l'edat que tenen, de com és cada classe i tot això. Evidentment, si un dels petitets de 3 anys que no pugen ni a la meitat, doncs, evidentment, la prova aquesta no serà de pujar la tela fins a dalt de tot. Exacte, és una que ve adaptada. Aleshores, la capsa aquesta, al principi de la classe, que això és molt divertit per raons òbvies que ja podeu imaginar, nosaltres, o sigui, al principi de la classe això està buit així, vale? No hi ha res. No sobra. Està buit, la tapem, fem la classe, fan la prova i si la prova surt bé, quan tornes a destapar, ara no perquè no hem fet cap repte ni cap prova. I perquè encara no és el dia 1. Exacte. Doncs, quan obres aquí, surten caramels. Que els caramels és uns sugus, un xupa-xup, un d'aquests així que són pastilletes de caramelets, una piruleta. Són cosetes, són detallets, no és allò, vinga! Són potser una mica detallet, una miqueta més gros quan s'acosta més la data i quan són més grans, perquè, vull dir, cadascú també els grans es racionen més, no s'ho mengen tot de cop, aquestes coses que passen, tot això, el nostre llamineu té molt en compte, Aleshores aquí apareixen uns caramels i cadascú, nosaltres sempre, ja ho sabeu els que veniu aquí, nosaltres ho donem aquestes coses just al moment de sortir i sempre amb la consigna que es pregunta als pares: papa, mama, m'ho puc menjar ara? Si diu que no, que el lògic és que no perquè te'n vas a sopar, no, ja ens ho menjarem després de sopar. O ens la guardem pel cap de setmana. Exacte. O, mira, el divendres, quan sortim del col·le, ens la mengem. També és veritat que nosaltres els hi diem que ara hi ha moltes llaminadures i hi ha moltes coses, i aquestes coses es conserven bastant bé, també, que facin un raconet, un rebustet, i que un dia, jo què sé, al mes de gener o al mes de febrer, convides a les amigues a jugar a casa teva. Doncs mira, us ho podeu repartir, que és una ocasió especial. O sigui, jo crec que el que és important és veure que aquestes coses, no demonitzar-les perquè a vegades pot fer l'efecte contrari, sinó de dir, guardem per una ocasió especial i que ells aprenguin a racionar-se i racionalitzar el que mengen. I llavors, per això, el que diu ella, doncs mira, fem una festa de pijames al febrer. Doncs llavors tu tens els caramels del calendari, els caramels dels Reis i de la cavalcada i els caramels que t'han donat durant les festes. Llavors ho tens guardats en una caixa, fas la festa, llavors aquí, vinga, mengem uns quants caramels i reparteixes entre els amics. I ja està, i no passa res. O la família, que un dia ve la família a dinar el diumenge, doncs és un bon moment perquè aprengui a compartir, i un caramelet, doncs això. Nosaltres ja ho hem dit tot. Sí. Ja està tot. Sí. Esperem que us agradi molt. Us deixarem, ja us hem dit, del link del llaminer, que és una activitat per fer el Nadal amb nens. Sabadell no està molt lluny de Barcelona. Amb la Renfe, amb els catalans. Sí, amb la Renfe no. Amb la Renfe l'any que ve encara hi podeu estar-hi. Amb els catalans, plaça Catalunya, baixes a la parada, perquè ara m'ho han canviat i ja no Sabadell Rambla, em sembla que és Sabadell Centre, que no està a la Rambla, que està una mica més amunt. Però és que surts i ja et trobes a tota la festa de Nadal que tenen. Patapam! A més tenen la Fira de Santa Llúcia, allà al costat, tenen el supercalendari d'Advent amb el llaminer, que surt de dilluns a divendres. Tots els dies d'Advent, de l'1 al 24 surt. I fan espectacles, és que ho fan amics nostres, també, vull dir que a Sabadell nosaltres tenim molts amics i és un lloc que ens estimem molt i que us recomanem molt, perquè a més està molt ben comunicat, que hi aneu i que us ho passareu molt bé. Mira, poden anar-hi pel pont aquest del desembre, que són 3 dies. 3 dies. No, perquè hi ha alguns que tenen festa divendres i això, però són 3 dies, podeu anar-hi, que us ho passareu molt bé. I fins aquí el Pescado Vendido. No us oblideu, sisplau, si heu arribat fins aquí, doneu-li like, que això ens ajuda molt, i també si podeu fer algun comentari, ens ajuda moltíssim. Subscriure-us al canal, sisplau, perquè ens interessa molt que ens vegi... Ai, sí. Feu clap en el clap, sisplau, que això també ens ajuda, però sobretot subscriviu-vos, perquè la nostra idea és que aquest contingut el pugui veure molta gent i que el que fem a la Colombina, a part de que ho fem sobretot i abans de tot pels nostres alumnes, però que qualsevol persona ho pot seguir des de qualsevol banda del món i estar una mica més a prop del país nostre. Anava a fer alguna cosa, però és igual. Ja està. Ja està. Apa, adéu!